El Club Esportiu Laietà és un gran club, senzill des dels seus inicis, però ple de valors. Una entitat rellevant de la societat barcelonina i catalana, sempre compromesa amb l'esport com a factor de formació personal i de transformació social. Per a molts, i segur que per a altres tants que encara vindran, va ser, és i serà una part fonamental de les seves vides. És com quan un amb la seva família analitza les seves arrels i veu qui eren els avis i els besavis, els tataravis i d'on ve i d'on deixa de venir. Ma, sapiguer d'on ve el Laietà i sapiguer que on estàvem a l'Eixample, els problemes que vam tenir, quan vam venir cap aquí, com eren al principi de petits, com vam continuar a créixer, els problemes d'aquí i d'allà, etc. Els grans èxits que hem tingut des del punt de vista de bàsquet, per exemple, a nivell nacional i els grans jugadors que hem tingut en aquest club durant tots aquests anys, és una cosa que et fa sentir formar part d'alguna cosa molt més important que un club esportiu purament. Per aconseguir arribar als 100 anys que commemorem, ha estat necessària la perseverança de molts socis i el lliurament de molts esportistes per aconseguir un ambient singular en l'hàbit esportiu i en el social. Tenim aquests valors a dins, que venen de l'escola, que venen de l'educació, de la formació, i aquests valors s'han mantingut. D'alguna forma, una de les millors coses que tenim amb aquest centenari és adonar-nos que som d'aquest origen, així ens entenem una mica millor i així ens apreciem i estem més orgullosos del que som. El basquetbol neix als Estats Units el 1891. 20 anys més tard arriba a Catalunya i el 1921 s'instal·la definitivament de la mà d'Eusebio Millán. L'Escolapi implanta el model cubà, exportat pels americans, després d'haver practicat aquest nou esport de cistella a les missions a l'illa caribenya. La Mancomunitat de Catalunya planteja, de cara a la renovació de l'escola, per fer una escola moderna, planteja a diversos professors que viatgin pel món. Entenen que l'esport és una eina de formació. I així ens ho introdueixen al Col·legi Vallparadís el 1912. I aleshores això no tornarà a emprendre fins que arriba, procedent de Cuba, el pare Eusebi Millán. Escolapi, el Col·legi Sant Anton. Precisament del Col·legi Sant Anton són molts alumnes que després crearan el Laietà. Ricard Pardinyes, el Sanuy, en fi, diverses persones que són els fundadors del Laietà. I entre ells van constituir un primer club que practiqués aquell esport. Clar, era un primer club, era un primer esport que jugava per primera vegada a casa nostra i, per tant, el nom també havia de ser dels primers. I, per tant, li varen posar Laietà com els primers pobladors dels voltants de Barcelona, no? I ells volen fer un equip de bàsquet, el que passa que no... un club de bàsquet, el que passa que el poden fer, com no hi ha federació espanyola, pues no hi ha este deporte, no existe. I aleshores van tindre que escriure com a tenis, oi? I per això el Laietà, des del començament, és un club de tenis que després va esdevenir el legat del bàsquet espanyol, com sabem. El 8 de desembre de 1922 es juga el primer partit de bàsquet entre el Club Deportiu Europa i el Basketball Club Laietà, al Camp de l'Europa, 8-2 a favor de l'equip local. Aquí va començar el Laietà, al carrer Provença, número 734. Allà hi van haver-hi uns camps, diguéssim, més o menys despoblats, en què hi havia una serreria, i allà van construir un camp de futbol. O sigui, si jugava a futbol, amb un camp d'unes dimensions regulars, no? I llavors, sobre de les porteries de futbol, van posar-hi les porteries de bàsquet. El 26 es va reduir el nombre de jugadors de bàsquet d'11, que van passar a 7 o a 5. I llavors, del camp gran, es van fer dos camps petits i es va fer una pista més de tenis. L'impuls definitiu per consolidar el bàsquet arriba al 1927 amb la visita del Club Hindú de Buenos Aires, que juga el primer partit internacional de l'Estat contra la selecció catalana. Aconsegueixen una brillant victòria per 60-15. I en base a això, el club, els jugadors, van aprendre molt i van agafar un avantatge
respecte als altres equips. És l'època ja dels que deien els cinc mosqueteros. Els mosqueters, Guix, Pla, Romeva, Garreta i Muscat converteixen el Laietà en bicampió de Catalunya els anys 1928 i 1929. Són els primers referents del bàsquet català i espanyol. Los invencibles, los mosqueteros, de tot, sí. Eren sobretot los invencibles. Los... Sempre arrasaven i guanyaven. Primer va començar amb el tennis. Amb el tennis, sí. I bueno, quan li van posar la cistella aquesta, doncs els va agradar, sí. I van començar en plan de broma i bueno, s'hi van acabar dedicant-s'hi, no? I a més, amb l'equip van formar una gran amistat, quasi ja inclús hasta familiar, com el que diu, entre Guix, Alarcón, tots amb els que va estar jugant tota l'època aquesta. Del bàsquet m'explicaven doncs, que jugaven 7 contra 7 els primers partits, amb el qual devia ser vista des d'ara, devia ser un follón una mica impressionant, i bueno, que eren el primer equip que va haver-hi a Espanya i estava a primera divisió durant molts anys. I aleshores el meu tietavi va deixar de ser jugador i va ser entrenador i van arribar a ser campions d'Espanya. Però després, amb el temps, va anar baixant. Suposo que, clar, les fitxes dels altres equips podien pagar més i el Laietà no, perquè era un club petit. El 31 ja vam fer el projecte de trasllat i jo crec que la culminació del trasllat va ser el 33 perquè tenim notícia de una inauguració que va vindre la selecció catalana. Van canviar d'una instal·lació on hi havia dos pistes de bàsquet i dos de tennis a una nova instal·lació. Sembla ser que era una masia on hi havia una bassa d'aigua que es va utilitzar de piscina, es va construir una pista de bàsquet, tres pistes de tennis i una més de tennis, no tan gran com l'altra, un frontó i un edifici social important per a aquella època. En l'equip de l'Ales jugaven Carmen, Laura i Aurora, tres germanes. I l'entrenador, entonces, era Camilo Jordà. I Camilo Jordà és el que us llevó... A Laietano. Mejoramos en todo. El Club Femení d'Esports, un equip formado al principi de República, xiques modernes, Merimorro, Sobranyes, Casteltor, Pascó, Tubau, Jerez, Torres, las más conocidas, y pasaron a jugar al Laietano conmigo. Yo era muy jovencita y eran mayores, y yo era capitana del equipo. Por cierto, ganamos el Campeonato de Cataluña. El Laietà es converteix en el primer campió de Catalunya femení de bàsquet en la primera edició oficial celebrada l'any 1936. També ho van aconseguir el 1941. Fernando Muscat era l'entrenador d'aquest grup d'atletes campiones. La meva mare ponderava molt el meu pare com a esportista i ella no es valorava gens, imagina't. Vull dir, la gran esportista que va ser, que ara actualment l'estan reconeixent per tot arreu. L'esport femení en aquella època estava, abans de la guerra, tenia un nivell extraordinari. El que passa que la guerra ho va malmetre tot. Va malmetre esportistes, que lògicament amb l'aturada de 3 o 4 anys de la guerra ja no van continuar. Les que venien moltes vegades amb molts problemes, ja sabeu que una noia per jugar a bàsquet després de la guerra necessitava fer el servei social i a més, si era menor d'edat, 21 anys, menor de 21 anys, necessitava l'autorització del pare i si ja s'havia casat, l'autorització del marit. Bueno, això era el club, el pla, el replà del club. Podríem dir que l'entrada estava per aquí. Aquí tindríem les pistes. Ara estaríem sobre les pistes de tennis. No sé si la pista de tennis número 2 o la pista de tennis número 3. El camp de bàsquet estaria col·locat cap a aquella zona d'allà. La masia cap a aquella zona d'allà.
I allà colindant estava l'església de Sant Isidoro. I al final és on estava l'última pista de tennis, que era més petita, i un petit frontó. Bueno, era la nostra casa, era el lloc on hem conviscut fins a l'any 64. Mira, el meu record del Laietà és el Laietà antic, que les tanques eren de fusta. Del carrer Viladomat i Rosselló, les tanques eren de fusta. Jo devia de tenir 7 o 8 anys, que aquestes tanques hi havia unes escletxes que posaves a veure el camp de bàsquet, tant de bàsquet que era de terra en aquella època, i el que recordo, no sé els noms dels que jugaven. Sé després que eren els Kuchaski i tots aquests, però no. Però sí, el que em va quedar molt present és que Laietà en aquella època portava una L en blau sobre la camiseta blanca, molt grossa. D'alguna manera es van constituir com una segona vivenda de tots els que hi practicàvem esport allà, ja sigui bàsquet, ja sigui tennis de taula, etcètera, diguéssim, no? Perquè, i natació també, perquè hi havia com un safareig molt gran i que nosaltres dèiem, que el veiem com una gran piscina, no? Tot el que veiem allà ho veiem molt gran, perquè doncs, per nosaltres era el primer esbarjo. Parla de la piscina i de, bueno, dels campionats, de que hi havia, doncs, bueno, nedadors i no sé què i tal, no? I el meu pare diu, bueno, diu, a tot li deien piscina, no? Diu, perquè era com una bassa allò pels peixos, quasi, no? Diu, però, clar, o sigui, tot el que tenien ho estimaven enormement i ho valoraven molt. Com aquell club recordo que hi havia dos pistes i mitja, i si passaves pel passillo aquell, no anaves amb cuidado, et fotia una bomba d'aigua perquè la piscina estava a dalt. Allà, Anna, què passa esto? Saltaven quatre, fotien una bomba d'aigua, vinga, tots mullats. Tenies que anar al tanto. Ojo, que tal, passa ràpid. Que era com el jardí de casa seva, perquè la majoria eren veïns, perquè van anar a viure al costat, i molts, com el meu avi o el meu tietavi, que havien sigut jugadors de bàsquet a l'inici, i anaven, doncs, cada dia, i feien les festes de Sant Joan, i feien tot. Tota la vida la feien allà, com si fos el seu comunitat de veïns, no? Era allò. Els homes van tornar a ser campions de Catalunya el 1944 i campions d'Espanya en dues ocasions, els anys 1942 i 1944. Els noms del primer laietà campió d'Espanya queden per al record. Kucharski, Navarrete, Gálvez, Font, Gallén, Areny, Esteve i Carretero. I com a entrenador-jugador, José Guix. El Kucharski és una persona important perquè forma part d'un equip important. Perquè tan important com el Kucharski com a jugadors era el Ferrando, era el Navarrete, era doncs, l'Esteve, que formaven part d'aquell equip emblemàtic que va quedar campió d'Espanya. Pràcticament d'aquells 5 titulars que van quedar campions l'any 45, tots ja es va establir, no un professionalisme declarat, però per sota mà es cobrava. I la gent, doncs, escolta, se n'anava del club. Nosaltres, amb el juvenil del Laietà, entrenàvem el primer equip de l'Ismalíber, que jugava a Lliga Nacional, a primera divisió. I nosaltres, el juvenil, aquell que vam quedar campions d'Espanya, entrenàvem a les instal·lacions del carrer Viladomat amb l'Ismalíber, i l'entrenador era el Kucharski. Veníem a passar-nos-ho bé, si guanyàvem bé i si no guanyàvem també, ens ho passàvem molt bé. I després, a la tarda, veníem a fer un 21 amb el Kucharski, i ens entusiasmava. Amb talonets a ballar, perquè hi havia el ball, anàvem amb talonets, i provàvem a jugar a bàsquet perquè era el que ens agradava. El tornen a cridar per fer un equip amb gent jove i amb l'experiència. Me sembla que també va participar en Guix i algú més, que després va ser president d'aquí. I, bueno,
per anar motivant amb tota la joventut i per fer un equip, un bon equip de bàsquet i perquè aprenguessin dels veterans. A mi el que va voler recuperar és l'essència del Laietà, sempre. I quan el van cridar per formar part de l'equip com a veterà, pues, li va encantar, vamos. L'esport prioritari sempre ha estat el tennis. De fet, com dèiem, el Laietà sempre ha estat un club de tennis. També va començar a practicar-se el 1923 al pati de l'Escola Pia de Sant Antoni i són molts els jugadors de l'Escola de Tenis del Laietà que s'han proclamat campions de Catalunya i campions d'Espanya. Pues ahí empezó todo. Bueno, en la calle Viladomat yo conocí el club por mi padre, que era el conserje, y iba alguna vez, pero nunca me quedé allí para empezar a jugar a tenis. Luego, cuando vinimos aquí, entonces sí, aquí ya tuvimos la suerte y la oportunidad de poder vivir aquí dentro. Sí, sí. Y aquí empezó mi carrera deportiva. Sí, yo no vaig estar mai en una escola de tenis. El meu inici era veure quan jugaven el Santana, el Jimeno, l'Arilla, el Bartolí, tota aquella col·lecció que hi havia, que eren més grans, el Gisbert, l'Arilla. Vaig començar visualment quan jugaven, llavors tu repeties cor, anaves fent, un et deixava una raqueta torta o torçada, llavors nosaltres jugàvem per aquí, jugàvem per allà, fotíem una ratlla al mig, jugàvem a tenis, i mica en mica vam anar jugant. En traslladar-se a la nova seu de Viladomat es van fer tres noves pistes i això va permetre al club inscriure's per primera vegada als campionats de Catalunya. En aquella època era fatal. Bueno, a l'època de la meva àvia no tant, diguéssim, però a l'època de la meva mare sí, perquè era després de la Guerra Civil, que hi havia en Franco, i aleshores sí que era una dictadura i les dones havien d'estar a la cuina i a casa. Llavors, que fessin esport, pues, inclús el meu pare havia rebut alguns comentaris bastant estúpids del tema. Yo empecé aquí en la escuela del club, que la dirigía Pepe Guiot, y me acuerdo de los entrenados que tenían, que eran muy buenos también todos, Espada, los hermanos López, bueno, y ellos me enseñaron la técnica. Gracias a las técnicas y al conocimiento que me dieron, yo empecé a desarrollar mi tenis. Llavors fèiem escola dissabte i diumenge, llavors vam començar a fer escola també els dies de cada dia, i així va començar tot. Llavors va començar amb l'Àngel Jiménez, que era el fill del porter d'aquí, de l'encarregat. Ja vaig començar a entrenar-lo amb ell, després l'altre, després va vindre el Torralbo, després va vindre el Duarte, el Ramos, i tot, el Ramos, que era el Santanilla, perquè el Ramos em va portar el Ventura, perquè vaig dir, porta'm algun nano per poder fer un equip infantil amb cara i ulls. Et porto el Ramos, el Santanilla, que li dèiem. I van guanyar el Campionat de Catalunya amb l'equip infantil del 72. En el año 72, pues bueno, yo caí en el Laietà, ¿no? Es un club que, la verdad, que me ayudaron muchísimo. Enseguida me encontré, pues bueno, muy arropado por el club, por los socios, por el entrenador que era José Guillot, en fin. Y me sentí súper cómodo. Y bueno, y ahí hice mis pinitos como jugador durante unos años. Fui jugador nacional también. Y bueno, durante esos años, pues bueno, vi un poco el tenis a nivel de competición. El últim jugador d'una escola superior aquí entrenava més en una setmana que nosaltres en tot un any. Era una cosa que funcionaba así. Bueno, aquí es donde estaba mi padre, que era el conserje del club, sí. Y era el que daba las pistas, el que daba las toallas, el que, bueno, recibía a la gente aquí cuando venían a jugar. Diríamos que es el recinto de gestión de todo el club. ¿Eh? ¿Seguro? Desde aquí se repartían todo, se daban los avisos, exacto. La gente venía a comunicarse. Sí, señor. La pista, ¿qué pista tienes? Durant els anys 50, el club es posa al dia i es fan reformes. Es converteix la pista de bàsquet en una pista multiús i s'incorporen l'hoquei sobre patins, el patinatge de velocitat i el patinatge artístic. Tenia 8 anys i em van comprar uns patins de corretges i bueno, em va veure un senyor, el senyor Petit, que va ser el que va pujar tot el patinatge, i em va dir, vols patinar? I la meva mare, i em van dir que sí, i llavors ja vaig començar i bueno, fins fa poc que he estat en patins posats.
patinadores, patinadors, patinadors de carreres, no? Hockey, vull dir, va haver un ambient de patinatge brutal en els anys aquells 54 fins al 60, fins al 64. Va ser una sorpresa, va ser una sorpresa perquè en una pista molt petita, una pista de patinatge molt petita, allà convivien doncs, el bàsquet, convivia el patinatge artístic i vam tindre que conviure nosaltres. Vam participar en tots els campionats que hi havia. Jo vaig quedar, o sigui, campió de diverses carreres, de campionat de Catalunya, campionat d'Espanya, vaig internacional per l'Aietà, vaig fer els campionats del món, vestint la samarreta de l'Aietà, bueno, la samarreta d'Espanya, amb el xandall de l'Aietà. En patinatge artístic es van aconseguir diferents campionats de Catalunya i d'Espanya durant les dècades dels 50 i 60. En hoquei patins es va assolir l'ascens a la primera divisió l'any 1964 i l'equip juvenil va ser campió de Catalunya l'any 1975 i subcampió d'Espanya l'any 1976. Tinc molt bons records de l'Aietà, en tinc molt bons records. Va ser la nostra joventut. Sí, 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 sí. I a més, o sigui, allí ens vam juntar a vàries, hi havia patinatge molts dies, i els diumenges tothom ballant i nosaltres patinant, entrenant, o sigui que, però molt bé, molt bé, sí, sí. Vam formar l'equip, o sigui, de patinatge individual femení, després en parella, i bueno, tot. Però del món n'hi ha de molts, tres dels quals els vam guanyar. Un a l'any 54, a Barcelona, un altre campionat del món a Milán, l'any 55, 1955, i un altre a Barcelona, que era el 60 i pico. Nosaltres estàvem a segona divisió i vam pujar llavors a primera. I vam guanyar el campionat de segona, o vam quedar segons, no sé, i després vam pujar a primera i vam estar jugant a primera. Havia fitxat per aquest club i és un club molt agradable d'estar. Dos o tres anys vaig jugar amb l'Aietà i hem acabat... Escolta, estava ja del hockey fins a dalt i dius, plego. I vaig plegar, no va passar res perquè hi havia jugadors i el senyor Tomàs em va fer entrar a la junta directiva com a vocal. Era quan hi havia de president el doctor Alonso. Aquests terrenys eren d'una família textil molt renombrada de casa nostra, de Catalunya, i el doctor Alonso era el metge de la família. Això va fer que la família, agraïda als cuidadors del doctor, li havia dit, mira, mentre tu siguis... president del club, nosaltres no direm res d'aquests terrenys que són nostres. No? Desgraciadament, doncs, el doctor Alonso desapareix, mor, diguéssim, no? I per tant, els terrenys, aquell compromís personal, moral que hi havia entre propietari i entre president, desapareix i, doncs, si no recordo malament, l'any 64, rebem un comunicat en què se'ns diu que quedem desahuciats. Bueno, allò ho vam viure, desgraciadament, d'una manera molt sobtada, perquè tot va venir de cop. Hi van haver dos clubs, bueno, un col·legi, que és el pare Manyanet, d'aquí la Travessera, que ens va facilitar el camp de bàsquet i la secció de bàsquet va poder jugar aquells dos o tres anys, fins que no vam poder venir aquí, aquells dos o tres anys ens vam poder jugar al pare Manyanet. I després el Pompeia també ens va facilitar unes hores perquè poguéssim practicar el tennis. I així una mica vam conservar una mica l'esperit esportiu que no es trenqués del sol, perquè l'únic que va quedar és un local aquí, Taquígrafo Serra, que vam jugar per, bueno, per reunir-se a la Junta i tractar les coses que teníem per endavant, com era que venia instal·lant-se aquí, en aquest club que estem ara. I a la taula de ping-pong, allà hi havia una màquina, i vam anar escrivint a tots els clubs d'Espanya i a totes les federacions. Aquella resposta de tothom va ser fabulosa. Va ser fabulosa i llavors
ens va vindre, vam rebre un missatge de, no me'n recordo el càrrec que tenia, del Samaranch, que estava aquí, delegat d'esports, em sembla, delegat d'esports. I llavors ens va dir, bueno, escolta, vosaltres no us preocupeu, trobeu uns terrenys, busqueu uns terrenys, i quan els tingueu, nosaltres us ajudarem. El senyor Guillem Pau Descansi, que era en aquell moment el president actual del club, doncs em va delegar a mi com a responsable de buscar els terrenys, com a membre de la Junta que era, quan vaig deixar de jugar a bàsquet, no? I bé, llavors el meu problema era llegir-me cada dia els anuncis en periòdics i buscar a veure on hi havia, doncs, uns terrenys disponibles i que fossin qualificats de zona esportiva. Ell va posar un anunci en el diari i el van trucar, i a La Vanguardia concretament, el van trucar, va anar a una primera visita que no li van voler dir de quins terrenys es tractava i tal, que volien parlar amb el president del club, i aleshores, bueno, sí que van a... Això és que, no sé, van al president i tal, ells van estar intuint per on podien ser aquests terrenys i tal, i bueno, vull dir, sé que van trobar aquests terrenys, doncs, bueno, una mica per casualitat. La Delegació Nacional d'Esports, amb el senyor Joan Antoni Samaranch al capdavant, van concedir la subvenció necessària per a l'adquisició dels nous terrenys i una ajuda per a les noves instal·lacions. I aquí vaig veure la primera pedra, el que anàvem fent, anàvem mirant, i ara hi ha una pista, perquè només van fer quatre pistes i punt al principi. El xalet i la piscina, no hi havia res més. Fins que van acabar l'obra. Llavors ja vaig començar com a entrenador d'aquí. Desde ya bastante jovencita, tenía pues como 13 años, que mis padres, buscando hacer deporte, porque siempre les había gustado que sus hijos hicieran deporte, ¿no? Nos hicieron socios de aquí del Laietà, cuando todavía no existía el Laietà prácticamente, porque era un solar esto con un agujero para una piscina. Cuando nos trajeron aquí, mira, somos socios de esto. Todos nos quedamos así diciendo, ¿qué es esto? Porque era como un solar, todo tierra y un agujero. Y bueno, después fue el Laietà y aquí toda la vida, bueno, desde los 13 años hasta hoy mismo. Pues yo llego al Laietà en el año 67 también, a raíz de que cumplo 18 años, y en el equipo de hockey que jugaba, que era el San Juan, no había para mayores. Y entonces el Laietà, la generación que había anterior a mí, se jubilaban ya por edad. Y vinimos todo el equipo del San Juan, vinimos a jugar a hockey aquí. Y cuando vinimos aquí, pues lo mismo que le ha pasado a Rosa María, no existía el club prácticamente. Estaba la pista de hockey, el vestuario, el agujero de la piscina y cuatro pistas de tenis. Y desde esa fecha hasta ahora, aquí. El Laietà recupera els esports tradicionals del club i potencia el bàsquet, l'hoquei patins, però sobretot el tenis. Les escoles i els més joves recuperen la tradició poliesportiva i s'inicia una nova etapa. Perquè ens vam trobar d'estar jugant amb una pista que no era la nostra, que ens l'havien cedit molt bé, a vindre aquí el novembre del 66 a poder inaugurar aquesta pista, no, amb competició oficial, però no del tot, perquè el club, l'estructura de l'edifici estava encara amb estructura. Llavors es va accelerar el funcionament de la pista amb un petit vestuari que hi havia a la banda de darrere, que encara hi és, perquè les seccions ja no depenguessin del pare Manyanet i poguessin jugar a la pista del club. No sé si la inauguració oficial es va fer l'any 67, em sembla. Però el 66 ja vam fer competició aquí. El 1967 s'inauguren les noves instal·lacions de Sant Ramon Nonat, la nova seu, la nova casa del Laietà.
els equips del club tornen a les competicions amb il·lusió i energies renovades. El club s'inicia amb 4 pistes de tennis, una pista poliesportiva i un edifici social. Era un canvi sensible, però l'èxit de l'aposta va fer possible un ràpid creixement que va permetre l'adquisició de nous terrenys del voltant. I es va trobar aquest lloc per poder continuar i començar el creixement. La gent que venia de Viladomat, més la gent que vam venir aquí a l'inici quan es va comprar això, doncs va començar doncs a créixer absolutament el club fins ara, que ara estem en un moment, ja dic, espectacular. Després es van fer apliacions de terrenys, es van anar a comprar terrenys en un costat i en un altre, i a partir d'ara doncs ja estem, jo crec, que totalment rodejats de possibilitats de créixer, però en canvi tenim l'activitat social i l'activitat esportiva amb un nivell de qualitat fantàstic. Nosaltres vam arribar justament quan estava començant aquest club, que abans havia estat al carrer Viladomat, a 2 ubicacions del carrer Viladomat. Llavors vam arribar i només hi havia, quan vam arribar, el local, el que era local social, que és aquest del gimnàs, i les 8 pistes de tennis de baix. Era tot el club que hi havia, a part del frontón, que és el que nosaltres vam començar jugant. Jo venia de jugar a frontón tota la meva vida i aleshores, doncs, per altres motius, vaig tenir que marxar d'on es practicava i aleshores no sabia realment el que em trobaria. I aleshores vaig veure el frontón i vaig dir, carai, aquí jugaràs. I bueno, després d'allà vaig practicar el principi del meu temps al frontón i després, evidentment, quan es va fer ja el gran frontón cobert, etc., va ser la següent etapa. La idea de sentir-me en un lloc amb el qual podia continuar practicant la cosa que havia practicat jo fins ara, no? Als anys 80 s'inicia el patronat amb l'objectiu de generar més activitat esportiva i social per mantenir i donar continuïtat a les diferents seccions. El creixement del club facilita que s'incorporin noves disciplines. Ara no sé com li diuen, les escoles d'estiu, no? En aquell moment li vam dir el patronat esportiu. És un punt on vam aconseguir organitzar pels caps de setmana, pels dissabtes, una activitat poliesportiva, on tots els nens del club, que n'hi havia molts, jo no sé d'on sortien, però hi havia molts nens en el club, els vam treure de la piscina, perquè a vegades les senyores s'enfadaven, els nens de la piscina molesten, i els vam portar cap a les pistes de la part de dalt del club, i durant un matí, durant 3 hores, crec recordar, feien 1 hora de cada esport, feien bàsquet, feien tennis, feien hockey, i era la manera de que els nanos coneguessin tots els esports, s'integressin amb totes les modalitats i després sapiguessin gaudir d'aquests esports que es practicaven en el club. Han de conèixer els diferents esports i veure quin és el que s'adapten més, no? Amb la qual jo penso que no dintre només del club, sinó dintre de Barcelona i a lo millor de Catalunya, va ser bastant pioner el fet de que els nanos poguessin testejar pues, molts esports i fins a llavors, esperar una certa edat pues, per ja triar pues, el tennis o el bàsquet o bueno, el hockey. El president Enric Villamore facilita l'expansió del club i els presidents Amadeu Ferrer i Miquel Sambola inauguren les instal·lacions que permetran el creixement social i esportiu. L'escola de tennis funciona perfectamente, es una escuela buenísima. Yo he visto evolucionar la escuela y con los años ha ido mejor realmente. Claro, empezó con menos gente, lo que digo, en plan familiar había mucha menos gente que ahora. Ahora hay mucha gente, hay buenos profesionales y la escuela funciona muy bien. En todos estos años de historia del club, pues hemos vivido un montón de torneos y acontecimientos. Yo te puedo decir desde campeonatos de España absoluto, campeonatos del mundo por equipos veteranos, campeonatos de Cataluña, que nos daban siempre por Sports 3. Hemos visto internacionales como Futures, como satélites, como torneos de $25.000, y han pasado jugadores muy carismáticos. Ha pasado Rafa Nadal, hemos visto a Marat Safin, a Gustavo Kuerten, a Ana Ivanovic, Conchita Martínez, Garbiñe Muguruza, Emilio Sánchez Vicario. Hemos vivido aquí historias de jugadores increíbles. Els canvis socials i econòmics canvien l'estratègia del club i la relació amb els socis. Però tot i les dificultats, el Laietà es consolida com a club amateur, poliesportiu, familiar i social. Va haver un moment difícil pel club, que va ser quan vam tenir que pagar els terrenys nous, que és la part aquesta alta del club,
i també pagar les instal·lacions que es van fer. Va ser un període difícil, però al final l'Amadeu Ferrer, que era un gran negociador, va vendre terrenys que teníem al club, al Futbol Club Barcelona. En aquell moment el president del Barcelona era el Núñez. Núñez era molt difícil negociar amb ell perquè estava al sector immobiliari, però el nostre president, l'Amadeu Ferrer, que jo me l'estimava molt, també estava en aquell moment en aquest mateix sector. Vam vendre molt bé i això ens va permetre cancel·lar tots els crèdits que els caps de família havien fet. És a dir, l'economia del club va tornar a estar, anem a dir, sanejada. El Picadero va tenir moments difícils perquè dissoldre un club és complicat i els socis protestaven, però al final el Miquel els va convèncer, van venir aquí, un parell de membres de la direcció del Picadero van passar com membres de junta de la junta del Miquel i bueno, això va estar una fita important també des d'un punt de vista de mitjans i de desenvolupament. Nosaltres a dalt vam fer una pista poliesportiva, una pista per jugar a futbol i quatre pàdels. Perquè nosaltres havíem previst que en compte de pàdels hi haurien dos esquaixos. Jo mateix havia llegit com s'estava progressant el pàdel a Argentina. Si l'esquaix se l'està criticant i el pàdel és un deport que tira amunt, per què no fotem pistes de pàdel aquí? I clar, llavors, la comidilla del soci d'aquí és que jo sabia jugar a pàdel i que em volia fotre unes pistes per mi. Què? Ni sé jugar a pàdel, ni he jugat mai a pàdel. Jo quan vaig venir, les pistes eren de muro, eren 6 pistes, no podies veure de pista a pista, i ara doncs, bueno, s'han fet més pistes, han fet les pistes de vidre, han millorat el tema de les llums, tot, o sigui, i l'evolució en tema d'infraestructura, increïble, com a club, no? Perquè ha cedit espai d'altres activitats per tenir el pàdel. Però això és que significa que hi ha molta demanda, que hi ha un ambient social molt xulo en el món del pàdel i aquí a Laietà pues, es nota i molt. El Laietà compleix 100 anys i durant aquest temps directius i socis s'han preocupat per vetllar pel seu objecte social: el foment, la promoció i la formació d'esportistes en totes les disciplines, les que es practiquen des de sempre i les que s'han anat incorporant. Valors, esport i família defineixen el que ha estat, el que és i el que serà aquest club centenari. Un centenari, amb una persona, doncs ja és difícil d'arribar, no? Amb una entitat també. I nosaltres tenim la sort i el treball previ de tothom que ha estat implicat en el club d'arribar a un centenari. Clar, quan tu això ho expliques a dia d'avui, que les coses són tan immediates, les empreses duren 2 dies, els projectes duren 3 i els matrimonis 4, doncs aleshores dius, bueno, què vol dir 100 anys, no? 100 anys és molt de temps, no? 100 anys no només és mèrit dels que el van crear, sinó és mèrit de totes les generacions que l'han mantingut. A mi em fa il·lusió, clar. Sí, sí. No, i a més, vull dir, ja l'he dit amb ell, vull dir que el meu pare ara ja no està, i bueno... Que Laietà arribi a 100 anys és un èxit, i és un èxit sobretot a les persones. Aquesta gent que ha posat amor, fidelitat, carinyo, feina, molta feina... Que arribar a 100 anys, i més a l'equip de Gà, d'Espanya, de bàsquet, això té castanya. Que el club faci 100 anys i tingui ganes de seguir creixent, jo crec que un luxe. 100 anys, és que demostra la fortalesa i les bases tan sòlides que té un club com el Laietà. Té màgia, de veritat, té un duende. Ser del Laietà és un poc especial, no?
Es difícil decirlo así, pero se siente así. 100 anys de la Lleietà és una gran història, és amb el meu avi, el meu tietà, hi era al moment de la fundació, amb la qual és tota una vida de la família que ha estat allà. Allí vaig conèixer la meva dona, vaig formar la meva família, ha sigut la meva vida. La Lleietà per mi ha significat tot. Allí passava el dia, jo, entre la Lleietà i el col·le i la Lleietà. I així em passava la vida. És un orgull de pertenecer a un club con esta solera. Es como mi casa, entonces ya digo, pues muy orgullosa también de pertenecer a la Lleietà. La Lleietà té la vida més assegurada que mai. No, no tothom ho pot fer, això. Ja m'agradaria fer-los a mi els 100 anys. És un honor, o sigui vull dir, poder celebrar-ho i estar aquí, bueno, vull dir, i recordar-ho d'aquesta manera, que va ser molt maco. Són records que perviuran sempre i, a més, amb carinyo, amb alegria. El centenari ha suposat una anàlisi profunda de la nostra història. Ens hem conegut tots plegats molt millor i això ens ha donat una força i un orgull de pertenença que ens impulsa cap al futur. El futur, clarament, ens espera.